Aquest dijous al matí, la Martina, la Judit i la Lídia ultimaven els preparatius per a la inauguració a la tarda del Robanem. Així s'anomena l'espai d'intercanvi de roba de segona mà que s'ha habilitat al Casal Jove, a l'edifici del Casal Cultural i Recreatiu de Sant Pere de Torelló. És la culminació del projecte que en l'última fase han liderat aquestes tres alumnes de l'Institut d'Escola Josep Maria Xandri i que té l'origen en un treball fet per un grup més ampli d'estudiants del centre el curs passat. Sorgeix a partir d'un projecte previ que els vam fer als alumnes, que era un projecte que es deia Què en sabem del que comprem, que analitzàvem des de l'origen dels productes fins al seu rebuig. Al final del projecte els vam demanar a cada grup que fessin una acció local i aquí va sorgir el Robanem. Perquè creiem que es tira molta roba i doncs que no en podem desaprofitar tanta i perquè no, això no passi vam dir que una cosa que es podria fer seria un intercanvi i així no en desaprofitem tant. L'espai que ara s'obre és fruit de la col·laboració entre l'Institut d'Escola i l'Ajuntament de Sant Pere, que va veure amb bons ulls la proposta de materialitzar el projecte. Vam trobar que era una proposta molt xula i nosaltres des de l'Ajuntament ens vam comprometre a buscar un espai per dur a terme el Robanem. I en aquell moment vam pensar amb el Casal Jove que hi havia aquesta sala que la teníem una mica així en desús, que no hi fèiem res, i vam creure que seria un molt bon lloc per fer-hi aquest projecte. El Robanem obrirà un cop al mes, sempre en dijous i de 5 a 6:45 de la tarda. Les persones que hi acudeixin es poden endur la mateixa quantitat de peces de roba que hi portin. També hi ha l'opció de deixar-hi les peces i agafar-ne d'altres més endavant, o de portar-hi roba sense materialitzar l'intercanvi. Ha d'estar en bon estat, que no tingui cap forat, ni cap taca, ni res, i no s'accepta ni roba interior, ni biquinis, bolsos i aquestes coses. Que si, per exemple, no tens roba per poder intercanviar, es poden venir a buscar roba aquí, però has de fer l'hora i mitja de servei, i llavors t'emportes tres peces. De la tria de la roba i la gestió de l'espai, els dies que estigui obert se n'encarregaran persones voluntàries. Sempre n'hi haurà com a mínim dues. Es preveu d'una banda que participin usuaris del Casal Jove que ha de reactivar-se aviat i els alumnes de quart d'ESO de l'Institut d'Escola que triïn el Robanem entre les entitats i equipaments locals a les que poden destinar les 10 hores del projecte de servei comunitari que han de fer aquest curs. I d'altra banda hi haurà persones vinculades als serveis socials de l'Ajuntament que col·laboraran amb el Robanem a canvi de tres peces de roba o per fer-hi, per exemple, intercanvis lingüístics.